sigui, la carretera que venia d'Igualada a Barcelona acaba de passar una columna de l'exèrcit motoritzada i tal. Jo en un moment vaig fer fins i tot una broma, dir, ja m'han arribat notícies de que venen els tancs per l'autopista cap aquí. I aleshores em va mirar així i diu, ho dius en broma o en sèrio? Una mica quasi com enfadat. No, jo truco al capità general. Escolti, si vostè m'ha dit que les tropes aquí estan totes a la caserna, que és on han d'estar. No se le dio ninguna importancia porque realmente ya se sabía desde el principio que era una unidad que estaba yo no creo que de maniobra, más bien pienso que era de instrucción. Però llavors tot era motiu de desconfiança. A mitjanit, 113 policies militars de la Brunete afegien més llenya al foc en sumar-se al cop de Tejero. O sigui, jo no vaig caure en la idea de que anàvem allà fins que no vaig veure els leons. I aleshores, des de Land Rover, vaig fer així i vaig veure els leons del Congrés i el Congrés. Veient com avançava la nit, Comissions Obreres va decidir convocar una vaga general per l'endemà. La intenció era mostrar clarament el rebuig al cop, però això desafiava la crida a la calma que havia fet Jordi Pujol. Entramos allá y entonces Jordi Pujol dijo que teníamos que desconvocar aquel paro, que patatín i que patatán. Això ho ha de resoldre el rei. No es resol amb vagues generals, no es resol amb concentració, no es resol, doncs, nosaltres no ho resoldrem. Ja ho podem complicar. Yo dije que no. La cosa se puso bastante fea y parece ser que los gritos se oían, jo què sé, muy lejos. El president va estar molt enèrgic en el sentit de demanar que, per favor, no compliquessin el tema amb una mobilització que era estat, i jo crec que tenia tota la raó, molt contraproduent. Nunca he compartido, diríamos, esa desconfianza que hay a que la gente de a pie sea protagonista de la història. Abans d'entrar al Congrés, els policies militars van haver d'esperar més d'una hora, prou temps perquè els cascos blancs fossin ben visibles. Mentrestant, Jacinto no entenia què passava. Recordo que hi havia una cabina de telèfons allà a la plaça de davant del Congrés i amb Mariano, que era l'amic meu aquest, van dir, ostres, mira que bé, un telèfon, una cabina, podem trucar a casa i dir que estem bé, podem dir que estem bé i així no es preocuparan per nosaltres, perquè clar, amb tot això del cop estaran molt preocupats. I aleshores vam anar fins a la cabina, que hi havia guàrdies civils trucant, i quan estàvem fent cua per la cabina, vaig dir a Mariano, però què farem? Trucarem a casa i els direm que no es preocupi, que estem davant del Congrés. L'Andreu Camps sí que va fer servir el telèfon. Va parlar amb els amics d'un pla impossible de fugida per si el cop triomfava. I el més senzill semblava era enfilar cap a la Serra de Collserola i des d'allà hi havia un company que havia llegit el que eren les rutes dels maquis, doncs era enfilar aquests camins i en 2 dies i mig plantar-nos a la frontera amb l'estat francès. ¿No? Yo siempre digo que la que huye o la que tiene miedo es la que tiene algo que esconder. La que es normal, es una persona normal, no tiene absolutamente que esconder, absolutamente no tiene ni que tener ningún miedo. Finalment, quan els policies militars van entrar al Congrés, Jacinto Antón es va adonar del que passava de debò. Hi havia molts guàrdies civils a dalt, amb els CEDMES, portaven CEDMES aquests tios, o sigui, era clar, era el fusil d'assalt aquest que allò comences a disparar allà sota i bueno, havia fet una matança, ¿no? Nos estaba vigilando en esta zona, era un chico joven, en algún momento pues tocaba mucho el gatillo, se ve que él estaba nervioso, ya le tuvimos que decir, por favor, deje usted eso, que puede dispararse, ¿no? El general de divisió Alfonso Armada va entrar al Congrés a mitjanit. Es va presentar com la solució al conflicte i molta gent s'ho va creure. Lo que yo pensé concretamente, y pensamos la mayoría, es que había ido al Congreso pues a intentar que Tejero saliera de allí. Armada era un militar ambiciós i respectat, un home culte que havia estat preceptor del príncep Joan Carles i cap de la secretaria de la Casa del Rei. Però el govern de Suárez no se'n refiava. Quan va venir l'armada de governador militar de Lleida, em va telefonar i em va dir, oye, aquest governador militar que tens a Lleida no te'n fiïs. En Suárez, no? En canvi, en altres cercles polítics, el nom d'Armada semblava el millor antídot contra el soroll de sabres. Insinuat, suggerit, no pas per gent absolutament de tendència dretana, sinó per gent absolutament demòcrata i absolutament fins i tot d'esquerres, vaja.
per gent del Partit Socialista, concretament. Però Armada tenia els seus propis objectius. 15 dies abans del cop, el general va sopar a la Casa dels Canonges, convidat per Jordi Pujol, i va donar algunes pistes que Marta Ferrusola no va entendre fins al 23 de febrer. La meva dona va expressar les seves reserves respecte a Calvo Sotelo. No en Calvo Sotelo, en qualsevol persona, el govern Calvo Sotelo, no? I a l'Armada li va dir, no, sí, però este no va ser el president del govern. El 23F, Armada va explicar a tothom que volia posar fi al cop d'estat i que tenia el vistiplau del rei. La solució, ell mateix com a president del govern, però Tejero no ho va acceptar. Al cap de 5 dies es va saber que Armada també era un colpista. Álvarez Arenas ens va dir pugeu al bar, que està a la planta quinta de l'edifici nou, i mireu si trobeu alguna cosa de menjar, perquè són moltes hores, estareu cansats i tal. I hi havia gent que ja s'havia avançat i la Guàrdia Civil ja havia anat allà i ja havien agafat de tot, no? I quan vaig pujar recordo que... Bueno, això semblava com l'escena dels Gremlins, saps allò de les pel·lícules Gremlins, que estan tots com fent una gran festa. Al final, la Guàrdia Civil va permetre sortir a la premsa. Rafael Luis Díaz va deixar el micròfon de la SER connectat i Pérez Barrio Pedro va córrer a l'agència F per revelar el carret que s'havia amagat a la sabata. Revelé la película, bueno, yo solo ahí en la intimidad del laboratorio, pues vi que había unas imágenes, que había algunas que merecían la pena, están bien, pues no está mal. Bueno, después había la decisión de qué hacer con esas fotos. En ningún momento se puso ninguna duda de que esas fotos se dieran al mundo entero esa misma noche. Aquesta imatge va guanyar el Premi Mundial de Fotografia de l'any 81. Va haver un moment que jo recordo que vaig prendre consciència de realment el que estava passant, que va ser en aquell lavabo de senyores, que hi havia un mirall i em vaig veure de cos sencer, vestida amb el casc, amb l'uniforme, la metalleta, i vaig pensar, ostres, clar, aquest és tu. O sigui, estic jo aquí ficat en aquesta història i vaig vestit d'aquesta manera. O sigui, soy igual que tots els altres. Mentrestant, anaven passant les hores i a la Zarzuela tot era silenci. La incertidumbre más grande, digamos, en aquel momento era el que el rey no hablaba, el rey no decía nada, ¿no? Y por tanto eso era un elemento sospechoso de que algo iba mal, ¿no? Sabíem perfectament que una de les coses que era difícil era treure el cotxe amb les càmeres per anar a la Zarzuela a filmar. Doncs al final, per això vaig tornar a trucar al Fernández Campos, escolti, què passa, no? No passa res, estigui tranquil. El rei sortirà i s'ha acabat això. S'ha acabat. Molt bé, doncs que surti aviat. L'alcalde de València va rebre un fax des de Madrid amb el discurs del rei i va decidir anar al govern civil. Volia convèncer el general Caruana que alliberés el governador. La normalitat consistia en que ell marxés a detenir a Milans del Bosch i el governador civil que s'ocupés de controlar, perquè en alguns pobles havien sortit els de Somatent i tal, i per tant que recuperés el control de la policia i la Guàrdia Civil i es posés a treballar en la persecució dels delinqüents. I jo que deixaren funcionar l'Ajuntament. En conseqüència, fou una conversa bastant dura. Finalment, el rei va parlar. A la 1:23 de la matinada va aparèixer a la televisió vestit amb l'uniforme de capità general. Que he ordenado a las autoridades civiles y a la Junta de Jefes de Estado Mayor que tomen todas las medidas necesarias para mantener el orden constitucional dentro de la legalidad vigente. Si algún capitán general tuvo alguna duda en aquel momento, yo creo que desde el momento que sale el rey desaparece toda duda, porque la obediencia al rey era algo muy claro que alguno pudiera ser muy franquista. Es que si era franquista, el último testamento de Franco dice: prestad obediencia al rey como la habéis tenido a mí. De manera que no había ninguna duda. Todos los militares tenemos muy presente en el momento lo que tenemos que hacer, aunque nos cueste. Passada la 1:30, potser, o les 2 del matí, em va trucar el comandant de lloc de la Guàrdia Civil y, señor Campos, ¿quiere usted subir a tomar café para que vea que está todo esto tranquilo, que no hay problemas? I que... Jo vaig pensar, sí, pujo, però com podia haver-ho fet abans, no?